Bon dia a totes i a tots. Com a directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, us dono la benvinguda a aquesta jornada que fem avui sobre un tema tan d'actualitat com és la maternitat subrogada. En la sessió d'avui abordarem un tema que genera molta polèmica, començant pel propi nom d'aquesta jornada. Nosaltres li hem dit maternitat subrogada, però hi ha altra gent que li diu gestació per subrogació i altres ventres de lloguer. Cada nom sembla que ja vulgui predisposar a una concepció del que es té sobre aquesta matèria, no? El cert és que ens estem trobant davant d'una realitat supranacional que ens és un debat social, polític i ètic, i on la resposta individual dels jutjats, dels estats, és molt divergent. I aquesta realitat l'han d'entomar els jutjats avui en dia, no? Hi ha països com és Estats Units, Mèxic, Canadà o Ucraïna, que estan per la legalització de la maternitat subrogada, en canvi n'hi ha d'altres, com és el nostre, que la prohibeix. A Espanya, la demanda de gestació per subrogació supera el nombre d'adopcions internacionals. Les agències que gestionen els processos de subrogació calculen que l'any passat 1.400 parelles de l'Estat van tenir un fill d'aquesta forma, mentre que les adopcions internacionals van ser de 1.188. Enfront d'aquesta realitat, hi ha dos posicionaments oposats. Per una banda, diversos professionals i entitats com Són els nostres fills o l'Associació per la Gestació Subrogada a Espanya defensen la necessitat de dotar d'un marc jurídic a la maternitat subrogada i argumenten que en la situació actual només les parelles amb més recursos econòmics poden permetre fer-s'ho en altres països on és legal. Per altra banda, entitats com Xarxa Estatal contra els Ventres de Lloguer, Stop Ventres de Lloguer o l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona es posicionen en contra d'aquesta pràctica. En concret, l'Observatori de Bioètica de Dret de la Universitat de Barcelona va fer públic el febrer passat un document on defensava que la maternitat subrogada no ha de ser una alternativa legal per tenir descendència pel fet que suposa una mercantilització del cos humà i per les situacions de vulnerabilitat que genera. Aquesta jornada abordarem les implicacions ètiques i morals que comporta la gestació per subrogació, la diferència entre el dret i el desig a ser pare o mare, la instrumentalització i la cosificació del cos de les dones, l'autonomia de la voluntat de la dona gestant i què pot suportar aquestes pràctiques en les dones especialment vulnerables per la pobresa o l'entorn que viuen. Aquestes reflexions aniran a càrrec de Margarita Boladeres, catedràtica emèrita de Filosofia Moral i Política de la Universitat de Barcelona i membre del Comitè de Bioètica de Catalunya, i Josefina Governa, llevadora i professora titular de la Universitat de Barcelona i Càtedra UNESCO Dones, Desenvolupament i Cultures. Per acabar, el magistrat president de la secció 18 de l'Audiència Provincial, Xavier Pérez, ens exposarà algunes qüestions jurídiques que es plantegen entorn de la maternitat subrogada, la qual, com hem dit en un inici, està reconeguda en alguns estats i, en canvi, la llei interna prohibeix. És la contradicció que tenim en aquests moments entre la legislació interna i la realitat supranacional que ens trobem i que els jutjats s'hi troben constantment. També la contradicció o la diferent regulació que hi ha dins la legislació espanyola, el que diu l'article 10 de la llei 14/2006 sobre tècniques de reproducció humana assistida i el que ha dit la instrucció de la Direcció General del Registre Notariat del 10 de novembre del 2010 i les resolucions posteriors. I com aquesta contradicció i com abordar la resposta jurídica davant d'aquesta realitat que ens la trobem d'estar en aquests moments resolent tant la jurisprudència del Tribunal Suprem com haurà de fer, i cada cop estan fent més, la jurisprudència del Tribunal de Drets Humans. Bé,
Jo ja només per finalitzar, espero que us sigui una jornada molt interessant. Vull donar les gràcies a les ponents i al ponent per la seva assistència i a tots vosaltres per venir. Espero que sigui una bona jornada.